A partir d'aquí també va treballar amb màscares i ens convertíem nosaltres en uns titelles, també el gegant virolat, perquè ens pujàvem dalt d'una cadira i llavors es anava guarnint un personatge, es creava un gegant. Era molt impactant i va funcionar molt bé, tant que, bé, al cap de l'any 75 o així vam partir peres, allò que fan els grups, i el Josep Maria va muntar la Serpentina amb la Roser Angulo i nosaltres vam continuar amb Ara va de bo i llavors se'n van emportar el gegant virolat, però com que després vam tornar a fer les paus i li vaig demanar, escolta, Josep Maria, m'agradaria molt tornar a fer aquest conte, si no el feu, no el fem, no. I fins ara encara el tenim, diguéssim, en cartell. Però és curiós perquè el Josep Maria, quan van fer Can Rauxes, que va ser cosa de teatre, però els personatges que dibuixava el Josep Maria també eren titelles, també eren ninots, també hi havia un espantaocells, hi havia, no? Eren una miqueta això, no? Sí, el personatge central era un titella, que eres tu. Sí.